Bon dia a tots i a totes. Benvinguts en aquesta presentació sobre la convocatòria d'interins que es va publicar aquest dissabte del curs 2026-2027. Jo soc la Judit i ara us explicaré una mica les novetats i les dades més importants que hi ha respecte a aquesta convocatòria d'interins. També us explicaré una miqueta el tema de la formació permanent del professorat, ja que és un tràmit que se fa a part de la convocatòria d'interins, però que pertany dins d'aquest mateix col·lectiu. I després vos explicaré pantalla per pantalla com funciona el tràmit telemàtic, d'acord? Aquests seran els 3 punts que tindrà aquesta videoxerrada i al final vos deixarem formes diferents de contactar per si vos queden dubtes, consultes que mos vulgueu fer. Des d'UGT estirem encantats de poder resoldre aquests dubtes i aquestes consultes que tingueu, d'acord? Sobretot per aquells i aquelles que és la primera vegada que feis aquest tràmit i que no sabeu molt bé per on començar. Val? Per tant, vos explicaré primer la convocatòria del BOIP, explicada i un poc mastegadeta, perquè entenem i sabem que els BOIPs no són gent fàcil, més quan ets les primeres vegades que vos enfronteu a això. Per tant, si vos pareix, començant la xerrada, d'acord? Bé, en primer lloc, qui pot fer aquest tràmit? Per fer aquest tràmit s'han de complir els següents requisits, d'acord, de participació. Poden participar funcionaris de carrera que volen optar a una altra especialitat dins del tràmit interins, funcionaris en pràctiques, funcionaris que ja pertanyen a la borsa i nous i noves aspirants, que són els que vos comentava, que tal vegada és la primera vegada que vos presenteu en aquest tràmit i que no sabeu molt bé com funciona ni a què consisteix. Per tots aquells que ja heu participat altres vegades, tanmateix vos convido que vos quedeu en aquesta xerrada perquè hi ha novetats respecte a les convocatòries anteriors. L'objectiu realment és que això arribi un moment que no hi ha tant de canvis, però us asseguro que tots els canvis que hi ha són a millor, d'acord? Per tant, seguim directament en quina és aquesta integració a la borsa i com se fa, perquè aquí ja tenim la primera novetat. Veureu que durant la presentació hi ha un símbol d'una estrella, que això l'he volgut posar perquè veieu quines són aquestes novetats i les coses noves. Val? Tot allò que és més destacable i tot allò que són coses noves que heu de tenir en compte, ho veureu marcat així durant la presentació. De la mateixa manera, aprofito per dir-vos que és una presentació interactiva. Això què vol dir? Que si durant la presentació hi ha accessos directes a uns enllaços, com que després nosaltres vos facilitarem perquè tingueu aquesta mateixa presentació, podreu accedir a els diferents materials que tenim aquí preparats, que vos ajudarà a entendre un poc més i tenir tot el material que necessiteu per a aquesta convocatòria, d'acord? Per tant, continuo. Qui s'integra automàticament en aquesta borsa? Val, la borsa de 2026-2027, és a dir, la del curs que ve, se conformarà per la integració automàtica d'aquells aspirants que ja formaven part de la borsa del curs anterior, és a dir, d'aquest curs 2025-2026 que estem actualment i que a data dia 3 de febrer puguin estar a dins de la borsa i així ja se'ls integrarà directament. Què és interessant d'aquí? Que això és diferent de l'any passat, d'acord? És més, si vosaltres no voleu formar part de la borsa, haureu de fer igualment aquest tràmit marcant que, malgrat heu fet feina durant aquest curs, el curs que ve no voleu fer feina, en aquest cas per la Conselleria d'Educació, com a interí. Val? Per tant, responent a la pregunta, els aspirants que hagin estat admesos i que hagin prestat almenys un dia, d'acord? Un dia de serveis en data de 1 de setembre del 2025, val? Aquests ja s'integrarien automàticament, a no ser que específicament digueu que no voleu. I, en segon lloc, els aspirants admesos que hagin participat voluntàriament al manco una vegada en el procés ordinari d'adjudicació de substitucions. És a dir, el que es fa el cap de setmanes, d'acord? Comença divendres i acaba dilluns en l'adjudicació. Per tant, aquesta ja és una novetat. Val? Per tots aquells que ja heu format part de la borsa aquest any, aquestes dates que teniu aquí, d'acord? La de 3 de febrer de 2026 i 1 de setembre de 2025 són importants per ser integrats o, si voleu fer tràmit, per no formar part de la borsa. D'acord? Val. Repetirem quins són els requisits admets a la borsa. Dic repetirem
perquè som conscients que molta gent ja ha participat a la borsa i que, per tant, això ho sap. Però, sobretot, ara m'estic dirigint en aquells que és la primera vegada que participeu, que saben que hi ha molta gent. Què necessiteu? Primer, tenir les titulacions d'accés, val? Que poden ser tant de primari com de secundari, com d'FP, de diferents cossos, d'acord? Cos de mestres o cos de secundari. Són les dues coses principals. Heu de tenir, per tant, la vostra titulació de diplomatura, la vostra llicenciatura o el vostre grau, d'acord? Després, tenir el màster del professorat o formació pedagògica i didàctica, que va ser aquest CAP, sempre i quan la vostra especialitat del punt anterior faci referència a una especialitat de secundari. En el cas que vosaltres sigueu de cos de mestres, no necessiteu aquesta formació pedagògica i didàctica. Val? Jo faig incís en moltes coses que després són les preguntes freqüents que mos feis. Per tant, intentant resoldre ja aquests dubtes, vos repetit que si ja sou de cos de mestres, no necessiteu aquest màster. En canvi, si sou de secundari, per exemple, qualcú que ha fet geografia, biologia, física i química, per poder formar part de la borsa i ser admès, d'acord, necessitaria aquest CAP. Dic ser admès perquè sí se pot formar part de la borsa sense tenir aquests requisits. L'únic és que sortiríeu com exclosos. Ara això ho explicaré un poc més endavant. Tanmateix, vos deixo aquí l'accés en el VoIP, d'acord? Veus aquí, teniu l'accés, que és bàsicament el resum de tot el que vos estic explicant. Però si en un moment donat, concret, voleu poder revisar en el VoIP, el teniu aquí adjunt, d'acord? Perquè el pugueu revisar. En el VoIP després tornarà més endavant, perquè vos vull explicar també una altra cosa. Val. Seguim amb la presentació. L'altre requisit és el coneixement de la llengua catalana. Ho teniu en el decret 115/2001 i és el coneixement de llengua catalana per poder estar integrat, admès, torno a repetir, a dins de la borsa. Val? Màster del professorat, llengua catalana. En el cas de cos de mestres, si l'heu estudiat a la Universitat de les Illes Balears, a la UIP, també teniu directament la llengua catalana reconeguda. Val? En canvi, si ho heu fet a una altra comunitat autònoma, heu d'acreditar aquest coneixement de llengua catalana. Si teniu dubtes de com se fa en el cas que els vostres estudis siguin fora, podeu contactar amb nosaltres i vos explicam com se fa. Val? En el cas del màster del professorat, ocorre una cosa semblant. Si el màster del professorat l'heu fet a la UIP, també vos convalida directament la llengua catalana. Si l'heu fet a distància o l'heu fet a una universitat de la península, hauríeu de cursar tenir el coneixement de llengua catalana, val? El folk, en aquest cas. Per tant, el mateix. Si hi ha qualcú en aquesta situació, si contacteu amb nosaltres, nosaltres vos dèiem com ho podeu fer, com vos podeu inscriure, quins són els terminis que vos podeu inscriure per obtenir aquesta titulació i així estar dins de la borsa, però com a admès i no com a exclòs. Continuem. Val. En quant a adjudicacions i renúncies, he posat aquí les 4 cosetes principals per la conformació de la borsa, de com se crea aquesta borsa. Val? I més endavant vos explicaré cada procés d'adjudicació, perquè hi ha diferents processos, i la repercussió de les renúncies. Val? Per tant, ara mateix important recordar-vos els tràmits de dia 5 de febrer fins a dia 24 de febrer, ambos inclosos. Vos record també que és una borsa única per totes les especialitats i cossos. Per tant, si estàs habilitat d'una funció més, val? Ho faig dins de la mateixa borsa. No són borses independents ni per cos ni per especialitat. Dins d'aquesta borsa hi ha diferents tipus de substitucions que pot trobar. Val? Tens les vacants, que són les que són tot el curs escolar, incloent juliol i agost, i substitucions, que poden ser de curt termini, de llarg termini o de tot el curs escolar. He volgut posar aquí que teniu el compromís d'acceptar una plaça, val? Segons les especialitats i opcions seleccionades. Aquí pot ser un poc, si és la primera vegada que hi participes, però més endavant vos contaré en què consisteix exactament això i quines són aquestes regles del joc.
d'acord? Com deia abans, pots estar dins de la borsa com a admès o com a exclòs. Evidentment, estar admès suposa que tens més possibilitats de ser adjudicat i de tenir una plaça, val? Però encara així, com a exclòs, també s'hi pot participar i després veurem com. Continuem. Val, per tots aquells que ja vareu fer el tràmit l'any passat, això va ser una novetat que va començar el curs anterior, que era la tria de les diferents zones a les quals tu tries que vols fer feina durant el curs següent. En aquest cas, el 26-27. Val? Això segueix exactament igual per a tots aquells que sigueu nous. A Mallorca i les illes estan dividides en zones. Per tant, a l'hora de fer el tràmit, heu de tenir en compte que aquí us he deixat el mapa, que si ho feis en el cas de Mallorca, mínim heu de triar 3 zones, val? D'aquestes que teniu aquí. Si ho feis a les illes, no cal, vos deixarà continuar amb el tràmit, però heu de tenir en compte que les zones que marqueu aquí són les que després determinaran el lloc de feina on estireu. Mínim aquestes zones, perquè sempre se podran ampliar a més opcions, d'acord? Però mínim, si això ho marcau, heu de tenir en compte que vos podria passar que se vos adjudiqui una d'aquestes zones, un municipi d'aquestes zones, i per tant, estaríeu obligat en la conselleria, que és un poc el que vos comentava abans, a anar en aquella plaça per cobrir-la, d'acord? Continuam. Val. Un poc el que vos explicava. Què suposa aquesta tria? A les destinacions provisionals, que són les adjudicacions d'estiu, que, perquè m'entengueu, és com el tràmit més gran que hi ha, segons el que tu hagis marcat d'opcions, segons zones, val? Segons jornada i segons especialitat, tu ja estàs com a signant que estàs d'acord en que en els teus processos ordinaris i en els extraordinaris te poden destinar en aquestes zones. Val? I quan se faci la tria de places d'aquest estiu, tu hauràs de posar totes les places que te surtin respecte a totes les zones que tu hagis marcat. Per tant, has de tenir molt clar a quines zones s'hi vols anar i a quines no. Evidentment, nosaltres, com a sindicat, sobretot a la gent que ha començat, vos recomanem que marqueu el màxim possible i, sobretot, si podeu, marcar les illes. Val? És la forma més ràpida de poder començar a fer feina, de poder començar a la famosa roda que se coneix de substitucions i, per tant, més facilitat per fer punts i més facilitat per aconseguir feina i estar de forma més estable dins de la borsa d'interins. Val? Després tenim les substitucions ordinàries, que són les que vos comentava de cap de setmana, que en aquestes, a part de les zones que heu marcat, poseu que ja he marcat 3 zones de Mallorca, però justament he sortit un cap de setmana a Eivissa, he conegut algú a Eivissa i pens, bueno, ara tinc una casa a Eivissa, té més possibilitat de fer feina i a un tràmit ordinari també pos les zones que hi ha a Eivissa. Tinc una cosina que viu, no ho sé, a Menorca i potser me'n puc anar a casa seva. Faria substitucions més llargues. Me convé? Sí. Puc? Sí. En el tràmit de cap de setmana de les substitucions durant el curs podeu ampliar les zones i les jornades. Val? I després, a les substitucions extraordinaris, que són aquestes darreres, en el cas de procediments d'urgència, que són aquests extraordinaris, sí que se tornen a aplicar les especialitats i opcions, en aquest cas de zones, que se van triar inicialment. És a dir, a la mateixa tria del tràmit que fareu ara. Quan es pot modificar? Pues encara que teniu la integració automàtica d'aquestes opcions, val? Totes aquelles persones que l'any passat vareu fer el tràmit, si voleu fer modificacions, ara és hora, entreu en el tràmit i modificau les opcions que vulgueu, posar més zones, llevar zones, nosaltres sempre dèiem que millor afegir, però podeu fer, evidentment, totes les modificacions que vulgueu i tanmateix, després hi haurà també un tràmit abans del 31 d'agost i un segon tràmit abans del 31 de desembre per aquestes modificacions. Val? Encara no sabem la data exacta, nosaltres informarem, però que ho tingueu en compte. Val? Després vos he pogut posar aquí una calendarització
més o manco de les dates, terminis, períodes que són més rellevants. Val? Simplement aquí hi puc pegar una ullada en els diferents punts que hi ha. El primer, evidentment, és el tràmit que estirà obert i he volgut deixar a vos clar que hi ha 10 dies hàbils després de la publicació de la llista provisional d'admesos i exclosos per si s'ha de fer qualque tipus d'esmena o reclamació. Més o menys com a març, abril, quan ja s'hagin fet i resolt aquestes reclamacions, haurà la publicació de la llista definitiva dels admesos i exclosos amb les diferents puntuacions. I durant l'estiu, que és quan hi ha, diguéssim, els tràmits més importants, se publicaran quines vacants hi ha. Prèviament, obrir el tràmit gran, que és el de selecció dels diferents centres segons les opcions triades en aquest tràmit actual que farem ara. Val? Després us he deixat altres dates per no entrar en cada una d'elles, però teniu el tràmit provisional ordinari de l'estiu, quan comencen ja els tràmits de substitucions una vegada que ha començat el curs, la presa de possessió prèvia, molt important, antes de començar, si us adjudiquen durant l'estiu, però això se fa també setmanalment, i després els tràmits bimestrals, que això també ara més endavant vos contaré un poquet com van els bimestres, d'acord? Continuam. Processos d'adjudicacions. Aquí vos he posat que queda pendent de convocatòria, perquè a dins de les adjudicacions i els diferents ordres de prelació per puntuació hi ha diferents col·lectius que tenen una prelació davant d'altres. També tenint en compte el barem, evidentment. Però aquesta prelació se tindrà en compte més endavant de la següent convocatòria, que serà específica de les adjudicacions. Quan més endavant passem aquestes mateixes reunions i ho puguem negociar en conselleria i sapiguem quina serà aquesta prelació, serà quan nosaltres podrem fer un altre vídeo com aquest i explicar-vos com se fa aquest tràmit, que serà la part més complicada de tria i quina serà aquesta prelació que haurà respecte als aspirants. Per això ho deixem per més endavant. Tipus de tràmits. Per tots aquells, sobretot que és la primera vegada que participeu. La resta són els mateixos tràmits, funcionen igual, però la modificació principal és que hi ha un nou tràmit, que és el tràmit urgent de l'estiu. Per tant, els passaré a explicar un per un. Tràmit ordinari de l'estiu. Ja l'he comentat. Serà aquell tràmit on se triaran tots els centres per ordre que se vulgui d'interès propi respecte a lo que hem marcat en el tràmit que hi ha obert ara fins dia 24 de febrer. Però després, com que aquest tràmit serà per juliol, hi haurà un tràmit urgent que ja ens han adelantat que serà per agost. El tràmit urgent serà perquè totes aquelles persones que no tinguin requisits de català i màster, que són els dos que hem comentat abans, i que no hagin participat o no hagin obtingut plaça al tràmit ordinari, puguin participar. Per què es fa això? Perquè és vera que ens estem trobant que hi ha algunes especialitats que no tenen suficient docents per cobrir aquestes places i, evidentment, per poder garantir una qualitat educativa suficient i no començar un curs escolar amb docents que faltin en els centres, se dona aquesta possibilitat per cobrir el màxim número de places possibles i que no hi hagi cap centre ni cap especialitat sense un docent que lo cobresqui. Per tant, per això se farà aquest nou tràmit urgent, que aquesta és una novetat. Per altra banda, tràmit ordinari. Què és el tràmit ordinari? Una vegada que ha passat els dos tràmits d'estiu, el tràmit ordinari és aquell que s'obri setmanalment, és el divendres fins al dilluns, en el qual tu veus quin tipus de places ve per substitucions de baixes, ve per qualcú que ha demanat un permís. Tu demanes aquelles places per poder anar fent substitucions, anar puntuant i anar guanyant d'experiència. Sempre se fa telemàticament i és de participació voluntària. Això què vol dir? Jo estic apuntat a borsa, però aquest cap de setmana, de tot el que he vist, no hi ha res que m'interessi. Estic obligat a fer aquest tràmit? No. Simplement no el fas i ja està.
Una altra típica pregunta. Jo he marcat aquestes opcions, però en el tràmit ordinari he vist que hi ha una mitja jornada. Jo havia marcat jornada completa, però veig una mitja jornada que just està a la vora casa meva i m'interessa. Puc participar? Sí. Sempre se pot ampliar jornada i zona, val? L'únic que no se pot és especialitat. L'especialitat no, però sempre se pot agafar més opcions, d'acord? I aquesta és voluntari, això és molt important, que és l'ordinari setmanal. Ara passam a l'extraordinari. Aquest extraordinari s'aplica quan les places que s'han ofert durant el tràmit ordinari no s'han cobert, ¿vale? I tampoc s'han cobert a l'urgent. L'urgent ho he deixat per lo darrer perquè té un parell de coses que són diferents, ¿vale? Però l'ordre, per dir-ho així, seria tràmit ordinari, tràmit urgent i el que resta és extraordinari. El que passa que aquest té unes especificacions concretes i vos ho vull deixar per lo darrer, ¿vale? Per tant, l'extraordinari és quan, sobretot, ja no han passat per tràmit ordinari i no s'han cobert. Per tràmit urgent i no s'han cobert. Per extraordinari és, hem agafat totes les possibilitats de la borsa, aquesta plaça a un centre no s'ha cobert i sí o sí la necessitem cobrir. Com ho fem? Necessitem avisar en aquell interí i dir-li, ei, ets el següent de la llista. Necessitem que cobresquis aquesta plaça. Què passa? Que aquí estàs format a totes les opcions que has marcat en el tràmit que farem ara. Val? Si tu has posat que estàs disposat a anar a la zona del municipi, per exemple, de Reiguer, si te telefona de forma extraordinària, has d'acceptar aquella plaça. Val? Estàs obligat a acceptar aquella plaça. Hi ha una forma de poder evitar això, que és el canvi de disponibilitat i que més endavant vos contaré. Val? Però ara passam a què passa si és ordinari i no s'han cobert aquestes places? Val? Aquí ve el tràmit urgent. Val? Diferenciar, molt important, tràmit urgent d'estiu és un, permet si aconseguim col·locar tothom abans de començar el curs. Tràmit urgent durant el curs sempre s'obre setmanalment, igual que l'ordinari. Primer és l'ordinari, no se cobreixen, anem en el comodín de tràmit urgent. Són places molt difícils de cobrir, per això surten aquí. El seu tràmit també és telemàtic. Poden participar aspirants que no estan inscrits a la borsa, és a dir, que no han fet aquest tràmit que se fa ara fins dia 24, i tots aquells que no tenen català o no tenen màster també poden participar. Val? Tant si no t'has arribat a apuntar, com si t'has apuntat però has exclòs perquè no tens aquests dos requisits, no passa res, pots participar. Ara bé, si hi ha qualcú de la borsa que participi en aquest tràmit urgent, sigui admès o sigui exclòs, tindrà prioritat per davant de la gent que ve de forma externa de la borsa. D'acord? Això és una novetat també de l'any passat, que dins del tràmit urgent, les persones que estan dins de la borsa, encara que siguin excloses, passin per davant. Estic exclòs per màster i estic dins de la borsa, però estic exclòs. Però hi ha un tràmit urgent. Puc accedir? Sí. Passaràs per davant d'una persona que, per exemple, ve de la península, que no té requisits i que mai s'ha inscrit a la borsa. Val? Seguim. Aquí un poquet més d'aprofunditzar en cada un dels tràmits. Val? Tipus de tràmit, el que us he dit antes. Procediment ordinari. Amb això insistim molt perquè és superimportant que sapigueu què és cada un, quan s'inscriuen a cada un i que suposa renunciar o no a cada cas. Val? I si la participació és voluntària o obligatòria. Per tant, és molt important que conegueu i entengueu aquests procediments. Tornem a repetir, ordinari, voluntari. De forma automàtica, quan s'ha fet telemàtic. I els criteris de la tria en funció de la puntuació. Val? I de les zones que tu has marcat. L'extraordinari, repetim, a diferència de l'ordinari, se tenen en compte les especialitats que has triat i estàs obligat. I el procediment urgent per poder cobrir aquelles places d'especial dificultat amb persones que no necessàriament han d'estar dins de la borsa. Una cosa que sí que us volia comentar, que és propi d'aquest tràmit urgent, és que aquells aspirants que obtenguin una plaça per tràmit urgent i que prenguin possessió,
s'integraran a la borsa del proper curs. Val? Entren en 0 punts en el barem i surten exclosos. Però sí que fan aquesta integració a la borsa i no han de fer el tràmit per ser integrats. D'acord? Val. Ara us passo a explicar què vol dir o quines repercussions pot tenir el fet de renunciar a les places adjudicades una vegada que te les donen. Hi ha dos tipus de renúncies, les renúncies justificades i les renúncies no justificades. Val? Les justificades, vos he posat aquí un parell de casos. Vos recomano que mireu el BOIP si és una situació vostra que vos ocorregui, val? I si no, podeu contactar amb nosaltres i vos ho explicam. No entraré a explicar molt les justificades, perquè realment hi ha diferents causes que les teniu aquí estan resumides, al BOIP les trobareu més ampliades i de cadascun dels processos. Val? Però al final, si està justificada, no hi ha penalització. Això és el que vos ha de quedar clar i és el més important. En canvi, si són renúncies injustificades, és a dir, que no hi ha una causa que pugui justificar que no t'incorporis en aquella plaça, aquí ja és diferent. Val? Aquí sí que vos explico un poquet. Renuncies al procés ordinari. Si participes i renuncies, la penalització és, que això és una novetat, perquè fins ara eren 2 cursos escolars. Ara és el curs vigent en el qual renuncies, que penseu que estem xerrant de l'any que ve. Per tant, el curs de l'any que ve més el proper curs fins a gener. Abans era el curs vigent i tot el curs següent. Ara hem aconseguit que aquesta penalització se redueixi. Val? En el cas del tràmit urgent, se li prohibeix participar en els altres procediments urgents durant el curs vigent i el següent, i durant l'extraordinari, si renuncies, ben igual que l'ordinari. Val? És una exclusió immediata de la borsa. Com a novetat, que no és d'aquest curs, sinó de l'anterior, però per la gent que comença un nou, és molt important que ho sapigueu, és que sí que hi ha, a part de les justificades, un motiu pel qual, si tu renuncies, no hi ha penalització. I és si te trobes cursant el màster del professorat. Val? En aquest cas, entenem que la compatibilitat entre les pràctiques i està un tràmit urgent en aquest cas, perquè no tindries requisit, és incompatible, per tant, pots renunciar i t'ho justifiquen i no hi ha penalització. Val? Bé, fa una estona vos deia que dins dels tràmits hi ha una forma de que si tu ets el següent a la llista, de forma extraordinària no te diguin o no te puguin obligar a que t'incorporis. Val? Sobretot seria a través del canvi de disponibilitat. Això què vol dir? Tu estàs dins de la borsa, però que estiguis dins de la borsa admès o exclòs, vale? Però dins de la borsa, tu pots jugar a estar disponible o no per la conselleria. Val? És a dir, jo estic dins de la borsa, però hi ha un període de temps que per una raó personal, una raó laboral, el que sigui, tu no vols durant un temps estar disponible en aquella borsa. Val? Aquest pot ser un motiu. Que tu ja no vulguis que te puguin ni fer tràmits setmanals, ni que te puguin cridar de forma extraordinària. Val? I després hi ha l'altra opció, que tu ja hagis passat per aquest procés i diguis, val, ara vull tornar una altra vegada a poder optar en aquestes places. En aquest cas seria passar de no disponible a disponible. Ara vos explico els dos casos. De disponible a no disponible. En aquest cas ho podeu fer en qualsevol moment. Val? Se fa a través d'un tràmit que està en el portal interí i el mateix que vos he repetit. Si el volguéssiu fer, nosaltres vos explicam com fer-ho. Vos podeu posar no disponible en qualsevol moment del curs, menys durant els dies que està obert el tràmit ordinari. Si el tràmit ordinari està obert, no te pots canviar. Ha de ser una vegada que ha passat. Per tant, de divendres a dilluns de matí no, dilluns de matí s'adjudica, després podries posar-te no disponible. Això què fa? Que de forma extraordinària no te poden telefonar o no te poden dir que t'incorporis a una plaça que tu no vols i, per tant, no te penalitzin. D'acord? Per tant, molt important estar pendent de cada setmana les adjudicacions, com aneu pujant a la borsa, per si pot passar aquesta situació, posar-vos no disponible i evitar una penalització i un disgust.
En canvi, per passar de no disponible a disponible, no ho podeu fer quan vulgueu. Val? No podeu dir, ara m'ho poso disponible aquesta setmana perquè me'n vaig a un viatge 3 dies. No, val? Això ha de ser per bimestres, que també és una novetat de l'any passat. De no disponible a sí disponible, el canvi se fa a través d'un tràmit concret que és bimestral. I aquí vos he posat en quin període es van, perquè estigueu pendents. Tanmateix, si ens seguiu nosaltres per xarxes socials o pel grup de difusió que tenim d'interins, nosaltres avisam quan se fan aquests tràmits, val? Però perquè vos passeu una idea, aquí ho teniu. Segon bimestre, tercer bimestre, quart bimestre i cinquè bimestre. Val, ara vos poso a explicar un concepte que segur que heu escoltat moltíssim i que no sabeu a la millor molt bé què és. La tutorització, que també els darrers anys ha patit canvis. És un procés d'activitat d'inserció en el vostre lloc de feina, sobretot quan acabeu de començar, mitjançant una tutorització, aquí ho posa docent, funció docent tutelada, perquè quan arribeu a un centre per primera vegada, primera substitució que feis, hi ha una persona del claustre que simplement està, per si necessiteu qualsevol cosa, per vigilar que la vostra primera substitució vagi com toca. És molt complicat no passar una tutorització, val? Perquè donant per fet que tots els que volen ser docents faran una feina ben feta a un centre. En què consisteix o com se pot aconseguir aquesta tutorització? 30 dies naturals seguits a un mateix centre, val? A una mateixa substitució, 30 dies. Clar, què pot passar, com us ha passat amb moltes persones interines? Tinc una substitució, però és una operació d'un genoll, per exemple, o no, és un grip i és una setmana. Aquesta persona potser falta 7 dies, falten 10 dies, 15, 29, val? I en els 29 dies, però no són 30. No me tutoritzaran, val? No te tutoritzaran en aquell centre aquests 30 dies. Però, si durant tot el curs fas 60 dies naturals interromputs, val? També se te considera tutoritzat, sempre i qual a tots i cadascun d'aquests centres considerin que se te pot tutoritzar. Això és molt important. La tutorització no és a un centre. Durant tot l'any de les teves primeres substitucions que facis aquests 60 dies, pot ser un centre bé, però en segon no. Alerta a tots, us han de valorar positivament. Si vos valoren positivament 60 dies, passeu a tutoritzats. D'acord? Què vol dir i què significa a l'hora de la borsa estar tutoritzat? Val. Dins de la borsa està dividit en persones tutoritzades i no tutoritzades. I vos faig així perquè és així de clar. Si tu ja has fet 30 dies seguits o 60 interromputs a un centre, per la propera convocatòria, o sigui, l'any següent, passareu per davant d'aquelles persones que no tenen aquesta experiència. Per tant, és com si la borsa se dividís en dos, malament sigui una borsa única. És superimportant aconseguir aquest màxim de dies de tutorització. D'acord? Per això vos deien al principi de la presentació que si teniu l'oportunitat d'anar a Menorca, d'anar, encara que sigui una substitució, en fora, que heu d'agafar cotxe una hora, que jo entenc que fa presa, però que no heu d'anar a fer una substitució que l'agafeu, perquè és superimportant que tot d'una que pugueu estigueu tutoritzat. Ara mateix, per les persones noves, és el vostre primer objectiu, estar tutoritzats. Val? Després d'aquí he volgut posar una diapositiva dels tipus d'exclusió. I això, bàsicament, li podeu pegar una ullada, però bàsicament és perquè entengueu que dins de la borsa, encara que hi hagi exclosos i admesos, pot ser per diferents motius. Bàsicament sol ser per català, que això ja us ho he comentat, i per la formació del màster del professorat. A part d'això, que bàsicament és no tenir requisits, hi ha tipus d'exclusió definitius, val? Que això va a part, per això us he posat com en dues columnes. Aquests serien els que ja coneixem, que us he contat abans, i aquests serien els que són directament fora de borsa, per manca de requisits, que serien aquests, per sancions en compliment de deures o per motius de salut o disciplinaris. Aquest seria automàticament fora de la borsa, ben igual que les penalitzacions. Val? Això és perquè ho tingueu en compte. Perquè al final la borsa se divideix en admeses, excloses, per tipus d'exclusió, per tipus de renúncies, penalitzacions, i entenem que és un cau. I així queda un poc més clar.
Aquí, sobretot, pot ser interès i més a les persones que ja heu estat a la borsa, que sou interins i ja heu fet substitucions, perquè és vera que fins ara moltes coses que he contat pot ser comú a tots dos o pot ser a persones noves. Val? Per això he volgut començar de zero, perquè aquesta presentació pugui arribar a tot tipus d'interins. Però és vera que novetats i canvis, en el final, afecta més en aquells que ja coneixíeu d'una manera la convocatòria i ara la regiren o canvien coses. Val? Com he dit abans, sempre són coses en positiu. Coses que a la convocatòria anterior hem vist que se podien millorar i cada any lluitam perquè això millori un poc més. Per tant, respecte a la convocatòria, tres coses fonamentals. La primera, la integració automàtica, que això us ho he contat directament en el principi, a l'apartat de qui integra i com és aquesta integració a la borsa, però vos ho torno a repetir. Aquells que han treballat al Manco un dia o han participat en els tràmits voluntaris des de 1 de setembre, s'integraran d'ofici en aquesta borsa. A no ser que vulguin no participar, que haureu de fer el tràmit, que ara quan vos expliqui les pantalles ho veureu, i per tant hauríeu de marcar que no voleu. Després, el tema de les renúncies. Com vos he dit també, però vos ho torno a comentar, les penalitzacions s'han reduït. Ara són durant el curs vigent i el curs següent, però a partir de gener ja podeu tornar a estar habilitats. Hem aconseguit que aquesta reducció no sigui una penalització tan gran, se redueix aquí. I en darrer lloc, el nou tràmit urgent d'estiu, que és el que us he comentat que fins ara, després del tràmit gran, se farà aquest nou tràmit per agost per tal de cobrir el nombre màxim de places. Val? Serien els tres canvis més rellevants de la convocatòria. I ara us explicaré quines modificacions hi ha respecte al barem més específic. Primer de tot, aquí vos en recordeu que teníem l'accés en el BOIP, val? El teniu aquí. Si aneu directament a la pàgina 27, teniu aquí l'accés a l'annex, on podeu veure el que compta cada cosa, les diferents puntuacions, d'acord? Ho teniu tot aquí. Per tant, simplement que sapigueu que teniu l'accés una vegada més a la presentació interactiva. Quines modificacions concretes hi ha que us hem resumit aquí en el barem? El primer, i del que estem molt contents, és que la coordinació del cicle de primari a la fi puntua, val? Que seria com l'equivalència de la coordinació de departament a secundari. Per tant, coordinació del cicle de primari a la fi també és reconegut, en la mateixa puntuació. Després hem aconseguit que per tots aquells que feis formació permanent i tots aquells que en fareu, la competència digital també puntui com a interins. Val? Per tant, la puntuació serà progressiva segons el nivell acreditat, però hem aconseguit que també puntui. Una altra cosa que se demanava molt, que els coneixements superiors de català no només puntuïn per l'Escola Oficial d'Idiomes, sinó per altres entitats, que això també ho hem aconseguit i també surt en el barem. I aprofit per recordar-vos que pel tema de superar diferents fases d'oposicions també puntua, val? Des de 2018, tots aquells que heu superat des de 2018 fins ara, i a partir d'ara també, i que no hi ha un màxim, és a dir, que pots haver aprovat les oposicions o les diferents fases superades sense un màxim, val? Que antes també hi havia un tope, ara no. Val? Per tant, això és molt important que sapigueu que són els canvis més rellevants respecte a on es barem. Vos he deixat aquí aquest enllaç, ara vos ho mostraré, perquè així també podeu mirar. Aquí el teniu. Ara vos ho assenyalaré. Aquí, aquest aquí baix, val? Perquè això vos du directament a la baremació particular. Vosaltres podeu cercar el vostre nom i saber quina és la vostra baremació d'aquells que ja heu participat per veure com estan les vostres puntuacions amb aquest barem nou. D'acord? Continuem. Val. Una altra cosa que, sobretot, per aquella gent que és interina i encara està fent punts i que necessita pujar, o aquells que són nous, és que quines coses compten a l'hora de ser interí o entrar per primera vegada. Jo sempre dic que són dues coses fonamentals. L'experiència i la formació. L'experiència, evidentment, la feis fent les substitucions, que com ja us he recomanat, cada vegada que agafeu més places, més temps, més durada i de més, pues, serà millor per vosaltres, sigui on sigui, la zona que sigui i sigui que sigui.
Però una altra forma és formar-se a través de la formació, que podreu haver vist en el barem anterior, la pàgina 27, que és una de les coses que més puntuen. Per tant, nosaltres, com a sindicat, l'UGT Ensenyament, també té una oferta formativa de qualitat que no només ajuda a formar-se i a millorar la nostra situació, evidentment, dins de la llista d'interins, sinó que pugueu millorar respecte a propers tràmits que també hi hagi, ja que, com que són homologats, teniu condició com a interins. Més endavant, si va bé, que segur que sí, de cara a les oposicions, de cara als concurs d'assetjats, per tot això puntua i són homologats. I, a més, tots els cursos que faceu amb nosaltres no heu de fer cap tràmit. Directament vos ho integram perquè vosaltres aneu acumulant aquests punts. Perquè vos faceu una idea, se reconeixen fins a 1.200 hores, que equival a uns 30 punts, que això seria 24 cursos. I tenint en compte que cada mes se pot anar fent un curs de 50 hores, però seria un curs per mes fins a arribar a 24. Val? Que sapigueu que és molt important el tema dels cursos, que sé que teniu moltes ganes de fer cursos, però, per favor, només se pot fer un online que no coincideixi amb hores amb cap altre curs. Només se pot compaginar online en presencial, online en semipresencial, online i online no vos reconeixeran. Institucions que vos diguin que vos donen 120 hores en un mateix mes, 130, 140, per favor, aneu alerta, perquè si no estan homologats a la Conselleria de Balears, que és de les més estrictes en aquest sentit, no vos servirà de res i gastareu temps i tot bé. Aneu molt alerta on feu els cursos, per favor. Val, aquella gent que ja té cursos d'altres entitats i que vol reconèixer aquests cursos de formació. Aquí teniu un enllaç, perquè no funciona pel mateix tràmit d'interins, on podeu accedir directament per... Aquí el teniu, ara vos ho compartesc. Aquí teniu. És aquest enllaç, val? A la part de baix teniu el tràmit, aquest tràmit, sol·licitud, val? Aquí, i aquí teniu el model, per si volguéssiu presentar en paper, o l'accés al tràmit amb /clave, digital, clave permanente, per poder entregar aquesta formació. I aquí teniu la normativa. Si teniu dubtes, a l'UGT tenim en Aina Barrassa, que és la persona encarregada exclusivament de formació, i us pot donar un cop de mà si teniu dubtes respecte a aquest tema. Però si són cursos que no són de l'UGT, els haureu de presentar a part de fer el tràmit d'interins perquè vos ho reconeguin. I aquí vos he facilitat l'enllaç. Molt bé, vos comentava un poc la nostra oferta formativa, val? Ara vos ho compartiré perquè la pugueu veure. Aquí la teniu. A l'oferta formativa teniu aquí l'oferta de cursos que tenim nosaltres, que ara també us ho mostraré. Aquí tenim els que tenim ara mateix, perquè vos faci una idea. Aquí oferim 3 cursos cada mes per poder triar i els diferents preus que tenim. D'acord? Molt bé. Les inscripcions en els cursos els podeu fer directament clicant aquí. Us explicarà com ho heu de fer, com se fa el pagament o com heu de fer la inscripció. I vos he de dir també que ara mateix a la UGT, per les noves afiliacions, tenim 4 cursos gratuïts. Que això, tenint en compte que cada curs són 50 hores, són 200 hores que UGT regala de cursos homologats simplement per fet d'afiliar-te. Que tomeu en compte també. I que si portau una altra persona que s'afilia amb nosaltres, no només són 4 cursos, sinó que per cada persona un curs més, de 50 hores més que se van sumant. Tot això tenint en compte la importància que té, tot el tema de la formació. Val? Molt bé, després vos he volgut deixar en aquest apartat un formulari, és com una enquesta, a la qual podeu fer clic aquí directament, vos durà en aquesta enquesta, perquè jo entenc que és molta informació la que heu rebut i si teniu dubtes, sobretot respecte a la convocatòria i tota la documentació que vos he anat adjuntat a la presentació, simplement me feis la consulta o nosaltres ens arriba per aquest formulari, contactam amb vosaltres i vos contestam tots els dubtes que tingueu, que entenem que són molts i sobretot si són les primeres vegades. Teniu aquí el telèfon de contacte i també teniu el nostre e-mail. Ens podeu contactar de les 3 formes.
formulari, telèfon o per correu electrònic. I ara que vos he contat això, vos passaré a explicar pròpiament el tràmit en què consisteix. Vos he deixat també l'accés aquí a les captures de pantalla de cada una de les passes que s'ha de seguir per fer el tràmit. Fent clic aquí, se vos obrirà aquesta pantalla, d'acord? I aquí podeu anar veient com se fa el tràmit, que ara jo vos passaré a explicar un per un. Vale. Una vegada que hagueu de fer el tràmit, pensava que tenia fins dia 24, podeu entrar amb arroba clave, l'identificador de certificado digital, la clave PIN, val? El tenir electrònic. Això és el principal que heu de tenir actiu per poder participar. Una vegada que heu entrat, vos sortirà aquesta pantalla. Aquesta pantalla simplement, com veus aquí, és informació de protecció de dades. O sigui, aquí simplement l'heu de llegir i continuar més endavant. Pàgina següent. I ara sí, quan arribeu aquí, li heu de donar a sol·licitud d'aspirants de tots els cossos docents, val? Que en aquest cas serà ja per obrir el formulari per començar el que és el tràmit. Molt bé. El primer que heu de tenir en compte és que surten les vostres dades personals. Si ets la primera vegada que fas el tràmit, les hauràs de posar de zero. Si no, hauràs de tenir en compte que la meitat de dades ja estan posades per conselleria, però tu sempre has de confirmar el correu electrònic i moltes vegades el número de telèfon. Si vols modificar qualsevol cosa, també pots. Això és el primer que heu de tenir en compte. Ara bé, vos comentava durant la presentació que si no vols formar part de la borsa, també has de fer el tràmit. Per tant, aquí, quan entrau a les vostres dades, diu, han detectat que vostè ja pertany a la borsa i si no vols ser integrat automàticament, has de marcar i aquí vos surt, no vull ser integrant de la borsa del curs 26-27 en cap especialitat. Si és el vostre cas, marcaríeu aquí, li doneu a pàgina següent i tràmit finalitzat. I l'any que ve no formaríeu part de la borsa. Si el vostre cas és que sí, no ho marcau, val? I simplement és que vos repeteix si esteu segurs que no voleu estar a la borsa. En el cas de que sí, reviseu les vostres dades personals i podeu continuar. Aquí ja arribaríeu a lo que és la sol·licitud de participació. Val? Aquí teniu per dividir, si voleu, jornades senceres o mitges jornades. Simplement aneu marcant les que sí segons cadascuna de les condicions, veus que són com a quadrats, aneu marcant cada un dels quadrats quines condicions teniu. Recordeu el que us he explicat abans. Per Mallorca, mínim 3 zones. Si no, no us deixarà continuar. Les illes no és necessari. Val. Si no marcau el que us he dit, o no marcau cap zona, vos sortirà aquest missatge. És a dir, és molt intuïtiu, realment el tràmit és molt fàcil, no heu de passar pena, perquè vos va dient tot el que sí podeu fer i el que no podeu fer. El que vos comentava, aquí ho teniu anotat. Almenys 3 zones per Mallorca. Si no, vos surt aquest missatge. Val. Continuam. El següent que vos surt és el resum de les titulacions que teniu. Si ja heu fet el tràmit anteriorment, és simplement revisar que teniu les titulacions B, en les notes B. Si heu fet qualque titulació nova, heu de tornar a fer el tràmit i afegir la titulació nova. I per tots aquells que sigueu nous, vos coment que aquí, on surt la lupa de color groc, i en aquesta part on podeu escriure, heu d'escriure les vostres titulacions. Recordeu que són aquelles que seran requisits. Quina titulació teniu, la vostra capacitació de català i si teniu màster de professorat. En el cas que hagueu fet un grau a les Illes Balears, no fa falta perquè ja s'ha inclòs el català i no fa falta el màster perquè ja teniu la capacitació com a mestre amb el vostre grau. Per als altres sí que heu de posar el títol d'accés, el requisit de català i també el vostre màster de professorat. Val? Quan ja estiguin totes les titulacions, podeu donar a pàgina següent per continuar. Vos sortirà automàticament a quins àmbits de coneixement relacionats teniu a partir de les titulacions que vosaltres heu afegit. En aquest cas, per exemple, l'exemple que tenim és enginyeria informàtica i de sistemes. En cada cas, vos sortirà a quin àmbit de coneixement està relacionat la vostra titulació específica.
Una vegada que arribem aquí, és una altra de les parts importants. Especialitats o funcions. Depèn de les vostres titulacions que heu posat a la pàgina anterior, teniu quines funcions teniu habilitades, segons les titulacions que teniu. A l'esquerra vos sortirà totes les que teniu i primer vos sortiran les que no teniu seleccionades. Val? Si és la primera vegada que el feis, vos sortiran totes a l'esquerra. I heu d'anar afegint aquí amb el mas, veus, que teniu aquí el requadre, quines són les que les seleccioneu. No estàu obligats a seleccionar-les totes. Si teniu habilitades diverses funcions, no teniu per què seleccionar-les. Soc de primari i no vull fer feina un CEPA, una escola d'adults, no cap problema. La deixes com a funció no seleccionada i ja està, i podràs continuar amb les seleccionades. Vos repeteix el mateix que vos he repetit ja un parell de vegades. Quan més opcions, més possibilitats de fer feina, però que tingueu en compte que podeu triar. Després ja vos sortirà les equivalències de català, la tutorització i la fase de posició, que d'aquestes tres coses ja n'hem parlat abans. Per tant, qualsevol d'aquestes vos sortirà aquí. No heu de modificar res perquè aquesta és una pantalla informativa. Aquí no podeu modificar res, simplement vos ho acredita. Reviseu que estigui bé, perquè si no estigués bé, sí que hauríeu de fer una esmena o una reclamació. Continuem a pàgina següent. Aquí vos sortiran tots els cursos de formació permanent que tingueu, que són aquells que vos he dit que heu de fer un tràmit en el cas de que siguin uns altres d'unes altres entitats i on vos he explicat que UGT donem aquests cursos gratuïts si t'afilies i tota aquesta oferta formativa a la qual ja t'associaria directament. És important que sapigueu que els cursos de formació compten, a més vos ho posa aquí, tots aquells que hagin finalitzat abans de 31 del 8 del 2025. Això vol dir, sobretot la gent nova, que ho tenim en compte que ja serà per la propera convocatòria, no per aquesta que començarà. En aquesta encara no se vos reconeixeria. Per això és tan important començar ja a fer cursos perquè vos vaig comptant el més aviat possible. Pàgina següent. En aquest apartat vos sortirà la vostra experiència. Si acabeu de començar és molt probable que vos surti a zero. A no ser que heu fet feina a centres concertats, que és molts dels casos, o una escola infantil, però alerta, heu d'estar contractades com a mestres. És una pregunta molt típica. Si esteu com a auxiliars o tècniques, no vos puntua. Val? Per tant, si vos surt aquí tot el que vos quadra, tant si heu fet feina com si no, cap problema. Si de tots aquests apartats qualcun no vos quadra, a la part de baix vos deixa marcar que no esteu d'acord. Aquí poseu, no estic d'acord amb les dades d'experiència i docents. En aquest test, aquest requadre, podeu escriure els motius pels quals esteu en desacord i quan acabi el tràmit podreu adjuntar tota aquella documentació que acrediti que teniu una experiència que aquí no sortia reflectida. Per tant, pàgina següent. Això simplement vos sortirà reflectit si teniu càrrecs ocupats, són els que fan referència a les extras, que us he comentat abans a la pàgina 27. Ho podeu consultar i revisar. Si no, és normal que vos surti a zero. I aquí teniu certificació de registre de delictes sexuals. Per no haver d'entregar a vosaltres aquesta documentació, val? Simplement no marqueu cap de les dues caselles, perquè si no vos estaríeu oponent a que ells puguin revisar aquest certificat, ho deixeu així en blanc i li doneu a pàgina següent. Ja és un paper menys que heu d'entregar. Vos torna a sortir la informació de protecció de dades finalitzant el tràmit, heu d'acceptar que l'heu llegida i que accepteu aquesta normativa, pàgina següent, i doneu per finalitzat el tràmit. Important, en el cas de que qualque de les modificacions que heu fet heu de portar documents, vos apareixerà aquí. Si és la primera vegada que participeu, vos dirà que heu de portar participant els vostres requisits, les vostres titulacions i el vostre certificat de notes. En el cas de que hagueu posat que no esteu d'acord amb alguna de les coses, per exemple, la formació que hem comentat o l'experiència, vos demanarà que justifiqueu perquè en aquest cas no esteu d'acord. Si teniu dubtes amb el vostre cas concret, demaneu-vos i vos deim quins annexos són els que necessiteu per cadascuna de les causes.
li doneu a pàgina següent i, molt important, quan vos surti una pantalla que vos posi que enregistreu el tràmit, que li doneu a desar justificant, perquè si deseu tots els justificants, si després hi ha qualsevol problema, encara que ells ho tindran el registre, vosaltres tindreu el registre de quines opcions heu marcat, a quin dia heu fet el tràmit i ho tindreu tot desat. El darrer que vos volia dir és que el tràmit el podeu fer tantes vegades com vulgueu. És a dir, si el feis i després penseu, ai no, és que aquestes opcions no, crec que no, o aquestes opcions m'estic més posant-ne més per tenir més possibilitats de fer feina. Sempre serà viable i serà el que constarà el darrer tràmit que facis. Sempre fins al 24, evidentment, que és el màxim. Però si tu en fas un dijous i després en fas un altre el proper dimarts, el de dimarts és el que tindrà el valor davant de l'altre. I sempre tantes vegades com vulguis. Jo sí que us recomano que tingueu molt clares les opcions per no entrar en el tràmit i no crear-vos aquesta angoixa constant de modificar el tràmit. Val? Però que sapigueu que teniu aquesta opció. Ara sí, vos torno a recordar que teniu aquest formulari de consultes, el telèfon i el nostre e-mail. Qualsevol dubte que tingueu, nosaltres contestem a tothom. Val? És vera que els nostres afiliats i afiliades tenen avantatges, com per exemple podeu venir personalment a fer tràmit amb nosaltres, tant aquests com els d'adjudicacions o qualsevol tipus de tràmit que seran els realment importants, i és on s'hi molt més, però nosaltres ajudem a tothom. Qualsevol persona que ens contacti i a qualsevol persona que li hagi arribat aquest vídeo, nosaltres estem disposats a ajudar-vos i contestar-vos els vostres dubtes. Per tant, només me queda agrair-vos la vostra atenció, haver vist aquest vídeo. Vos convido a que el compartigueu amb qualsevol persona que considereu que li pot interessar, tant nous interins com persones que ja estan dins de la borsa i han de conèixer aquestes novetats que hi ha, a la convocatòria del proper curs, i per qualsevol cosa a la vostra disposició. Ha estat un gust poder compartir aquesta informació amb vosaltres i aquest vídeo. Moltíssimes gràcies i que tingueu un tràmit bastant tranquil, que al final és el que esperem tots. Moltíssima sort, sort i encerts.